experiencia, ¿no? Mírala, mírala la cuerda, es normal, ¿no? ¿Sí? Pero vamos a coger así como unas tijeras y a la de 3 cortamos la cuerda, ¿de acuerdo? 1, 2, 3. Doncs bé, què dir d'aquest festival, d'aquest primer festival de Faurart, què dir de l'aclamació del públic, de la necessitat de portar el teatre al carrer, de veure com tots els espais s'han omplit, com ha funcionat tot perfectament, com el temps també ens ha acompanyat i tots aquests elements han sigut possible gràcies a un esforç de tot l'equip que hem fet possible Faurart i podem veure com hem estat visquent a les places i als carrers, com la clamor del públic i els espectacles que han estat perfectament adaptats a xiquets, majors i a tot tipus de públic. A ver, vamos a ver. ¿Me echáis un color? Vale, vamos a ver qué color viene. 1, 2 y 3. La gent ha acudit a tots els espectacles des del principi, des de les 5 de la vesprada que han començat els espectacles, inclús avui diumenge, a lo que és el taller d'Ainara, de xoc dramàtic, han aportat moltíssima gent, han vingut també grups que han estat tocant per totes carrers i places i ha sigut una afluència increïble. Realment no esperàvem aquesta voluntat per la gent per vindre a aquest festival i ha sigut un èxit. Estem molt contents de tota l'organització i molt contents en general. Un zumito de algo, ¿vale? Así, adelante la lengua. ¿Vale, Charlo? Tres. Muchas gracias. Pensem que ha sigut molt òptim i ha sigut una meravella i estem tots per ara molt contents. Ara ens queden 3 o 4 espectacles més i acabarem amb tristesa aquest festival, ens agradaria continuar, però esperem que els pròxims anys continuem més en tot aquest espectacle que estem gaudint i disfrutant tots. Cortamos la cuerda. Aplausos. A ver. Cuidado.